Hola. Vols que t'ensenyi una cosa? No siguis guarro. No. Tot el tema de la generació del 98. La resposta a la pèrdua de Cuba, la crítica a la regeneració borbònica, Me duele Espanya i tot això. La generació del 98 va sortir l'any passat. En sèrio? Aquest any segur que toca la del 36. Els poetes de la postguerra i el compromís polític i social durant el franquisme. No t'ho has estudiat? Bon dia. Bon dia. Guardeu els telèfons mòbils, si us plau. A partir d'ara, silenci. És una sola pregunta i teniu una hora per respondre. Si heu estudiat, en teniu de sobres. Comencem. Són trava l'examen. Es veu que sí. Ho saps? No, però una cosa era escriure. Ni que sigui palla. T'han enrotllat. Jo t'hauria deixat. Que t'apartis, tio. Quina és l'aportació dels intel·lectuals espanyols de la generació del 2018 al retrocés dels drets democràtics? Un moment. Vine. Brillant. Un 10. Mai ningú no havia resumit tan bé el paper dels intel·lectuals espanyols. Felicitats. Un 10! Xiva'm alguna cosa. Vas bé. Continua així.